Sortint de l'Hotel dels Invàlids, podeu seguir una ruta que és bastant interessant, com és la de travessar l'esplanada dels Invàlids fins a arribar al riu Sena, per tal de travessar-lo a través del pont d'Alexandre III, el que és considerat com el pont més bonic de tota la ciutat. Un cop haguem travessat el riu Sena a través del pont d'Alexandre III, arribarem als Jardins dels Camps Elisis, on podrem observar a banda i banda el Petit i el Gran Palais, construïts en motiu de l'Exposició Universal de l'any 1900 que es va tornar a produir a París. I si continuem fins al final del carrer on hi ha el Petit i el Gran Palais, arribarem a l'avinguda més important i més transitada de París, l'avinguda dels Camps Elisis, la qual serà tot un repte de travessar. Aquest és maco, Sí? Allò. Vedi aquell llapis. S'ha d'anar alerta Jo en dic perquè- llapis. I tal com tot el que puja baixa, tot el que en marxa en torna. Així doncs, tornem a la Torre Eiffel, però aquest cop per agafar un vaixell que ens passejarà mentre es fa fosc pel riu Sena. Una visita que és molt romàntica a bord del Batobús. Això també deu tenir un significat. Maca aquesta imatge, Ara com es chama? Una opció molt recomanable per visitar tota la ciutat de París és agafar el bus turístic, que és el que farem a continuació per anar fins a la plaça de la Concòrdia.
Tal com heu pogut veure, hem agafat el bus turístic Open Tour de París, el més complet, que té 4 rutes i que concretament hem agafat en aquests moments la ruta verda, que va, en aquest cas, hem anat des de la Torre Eiffel fins a la plaça de la Concòrdia, un lloc molt important dins de la història de París, especialment durant la Revolució Francesa. La plaça de la Concòrdia és una plaça enorme situada al bell mig del centre de París. És el lloc on s'acaba l'avinguda dels Champs-Élysées i això comporta que sigui una de les places també més transitades de la ciutat. Per altra banda, aquesta històrica plaça és una de les més grans d'Europa, ja que ocupa més de 8 hectàrees en ple centre de París. Per altra banda, aquesta plaça, durant la Revolució Francesa, a partir de 1789, va ser un dels principals escenaris que hi va haver-hi, ja que es va instal·lar la guillotina que va matar, que va assassinar a més de 1.100 persones, entre les quals s'inclouen el rei de França i Maria Antonieta, la seva dona. Actualment, al centre de la plaça de la Concòrdia hi trobem l'obelisc de Luxor, un obelisc egipci que va ser un regal que aquest país, Egipte, va realitzar a França. Per altra banda, la plaça de la Concòrdia és també el punt culminant de la desfilada militar del Dia de la Bastilla, que veurem després. Seguint de la plaça de la Concòrdia podem seguir un recorregut que és bastant interessant seguint l'eix històric de París i endinsant-nos en el Jardí de les Tuilèries. Aquest jardí comunica la plaça de la Concòrdia amb el Museu del Louvre, passant per l'Arc del Carrusel i totes les extensions arbrades d'aquest jardí. Ara mateix es pot observar, per exemple, una de les imatges més característiques d'aquest eix històric de París, com és l'alineació que hi ha de la plaça de la Concòrdia, l'obelisc de Luxor, l'Arc de Triomf i l'Arc de la Defensa al fons. Per altra banda, més enquí trobarem l'Arc del Carrusel, que anticipa l'arribada al Museu del Louvre, el museu amb més turistes de tot el món, més de 8 milions de visitants cada any. Aquest museu, situat al bell mig de la ciutat de París, alberga una de les col·leccions d'obres d'art més importants de tot el planeta. De fet, la pintura més famosa i més important que hi ha al planeta es troba en aquest museu. Estem parlant, lògicament, de la Mona Lisa, o també anomenada la Gioconda, que la podrem observar després quan visitem el Museu del Louvre. Però com que aquest museu ja hi vindrem després, ara és el moment de tornar a agafar el bus turístic, concretament la línia de color groc, per anar a una església un pèl apartada del centre i que està situada al turó més important de la ciutat. Estem parlant del Sagrat Cor de Montmartre. I ja som als peus del Sagrat Cor de Montmartre, el turó més significatiu i més alt dels voltants de París, amb més de 130 metres d'alçària. El Sagrat Cor de París és una església que es va iniciar a partir del 1875 i que va finalitzar-se el 1914 i que va ser concebuda com un monument públic per retre homenatge a les persones que van morir, aquells ciutadans francesos que varen morir en la guerra franc-prussiana. D'aquest monument en són característics la seva forma i també el seu color, i especialment també el dom central, la cúpula central de 80 metres d'alçària, així també com el campanar que trobem a la part més nord de l'església. Per altra banda, aquest és un dels monuments més visitats de la ciutat de París, ja que els turistes que acudeixen fins al capdamunt del turó de Montmartre, a banda de poder visitar aquesta església, el Sagrat Cor, també poden apreciar les espectaculars vistes que es tenen des d'aquest punt privilegiat de la ciutat, així com també de l'interessant visita que es pot tenir al barri de Montmartre i a la plaça dels Pintors.